Hola, nens i nines. Bon Nadal i bones festes. Gràcies per seguir-nos a través de les xarxes socials d'Espiral. Us volem proposar un taller nadalenc per fer aquestes festes, que se diu com fer una bolla de neu. D'acord? Entonces, ara us explicaré el material que necessitam. El material que necessitam per realitzar aquest taller és... Necessitam un pot de vidre, que prèviament hem netejat a casa, val? Amb la seva respectiva tapa. També necessitam un pot de colorant, vale? Alimentari, un tassó d'aigua, aquesta bossa conté retalls de llapis de colors, vale? A mesura que he anat fet punta a llapis de colors, he aconseguit tenir tots aquests llapis de colors. Per tant, llapis de colors, que simbolitzaran la neu. I, molt important, una figureta del nostre tortell de Reis o una figureta que tinguem nadalenca que tinguem per casa. El primer que farem serà aferrar la nostra figura nadalenca a la tapa del pot de vidre. Si teniu a casa una pistola de silicona, que un adult vos ajudi, li posam un poquet a la base i l'hem d'aferrar cap per avall. I ja tindríem la figureta aferrada. Mentre esperam que la figureta de Nadal s'aixugui, anirem omplint el nostre pot de vidre. Hem de posar aigua fins en el borde del pot. Necessitarem un poquet més. Fins a dalt de tot. Ben tapat, així. Molt bé. Seguidament posarem unes gotetes descolorant que nosaltres, descolor que nosaltres vulguem. Nosaltres hem triat blau. Posarem un poquet més. I vermell. Si cau, molt bé. I ara només ens faltarà ficar la punta de colors. I podem ficar-ne tant com vulguem. Un poquet més i ja estaria. Un poquet més. Així. I ara, la darrera passa de totes. Una vegada la figureta de Nadal està ben aferrada a la tapa, agafam i tapam el pot, que estigui ben tapat, ben tapat, així, i una vegada està ben tapat, giram i remenam perquè la punta de color i el colorant se mescli ben mesclat. I mireu, si vos agrada, ja sabeu, podeu seguir aquest vídeo. Gràcies! Gràcies, Anna. Si us ha agradat aquest taller, podeu seguir-nos a través de les xarxes socials d'Espiral. Bon Nadal i bones festes!